Ian, ¿qué pasa aquí? Callao, callao. ¿Qué fas? Jugar. Jugar amb la tablet? Sí. ¿Pero? Saïd, Gio, explicau-nos què feu. Jugar. A què? En aquest joc dimarts. I us ho esteu passant bé? Sí. A més que tots els altres dies. Negatiu i negatiu. Ojalà que tots els dies fossin així. Mireu a l'Estel, que ha aconseguit. Cosa que jo no he pogut. A veure, estem aquí posant música. Què feu, petitons? Jugant a l'ordinador. I aquí anem? També. Com mireu? Martí, no et veig. I ara què farem, Carla? I ara què farem? No sé, moltes coses. Calendari? Desmuntar el calendari.